L'exportació, la creació de productes turístics i la millora de l'estratègia comercial són els tres temes en els que es centren els seminaris Baix Ebre Avant organitzats pel Consell Comarcal del Baix Ebre. La finalitat és potenciar les activitats turístiques i agroalimentàries. Aquestes jornades, dirigides als empresaris i emprenedors dels sectors, s'iniciaran a partir del pròxim mes d'abril i el viver d'empreses Baix Ebre Innova, l'Ampolla, l'Ametlla de Mar i el Consell Comarcal del Baix Ebre seran les seus on es desenvoluparan aquestes sessions dividides en hores lectives conjuntes i sessions individuals. El que són seminaris que el que volen és crear valor dintre de l'àmbit de les empreses que estan en l'àmbit de l'agroalimentari i l'àmbit del turisme. I que tot això, tots aquests seminaris, també aniran lligats a altres accions en l'àmbit dels 7 comarques i altres accions en l'àmbit de la dinamització econòmica que estem engegant des del Consell Comarcal del Baix Ebre. Ja es poden inscriure els empresaris i emprenedors del sector agroalimentari i el sector turístic als seminaris a través del Consell Comarcal del Baix Ebre. És una acció subvencionada pel Servei d'Ocupació de Catalunya, inclosa dins del projecte Treball a les 7 comarques.